presses transportaran este any de record que en tot el llarg de la seva vida podran constar un sinfín de anécdotas y culminar el esplendor de todos estos momentos. Primera dama que va per a fer la seva ofrena de l'acte infantil. Molt bé, acompanyada dels seus quintos que la festegen i que faran les seues necessàries, les seues llades, la seva reverència, els seus rams de flors. Que fan favor la següent. La quinta acompanyada pels seus quintos i que estan presents en aquestes festes. La nostra la festa popular de Sonit, festa popular, festa religiosa, festa consum que fan la teoria passant les quintes, acabado de marc incomparable de esta plaza de la iglesia. Molt bé, que l'ofrenda de les seves flors en este vestit, esta capa de gala que li donen la categoria de cor d'honor. Senyores i senyors, la reina de festes. La reina de festes del 2003, Alba Vega Mulet. La reina de les festes. Moltes gràcies, Laborator. Senyor, de la policia local, que també fa la seva col·laboració i que ens mereix també tota la nostra consideració. Senyores i senyors, que no falte aquesta aportació nostra del públic